i després d'un rigorós minut de silenci en memòria de les víctimes de la tragèdia a la Todolella. El Castelló s'ha imposat esta vesprada a l'Osca i al minut 15 Marcos ha tingut esta bona oportunitat que no ha sabut resoldre. I al 25, Xavi Molist xuta fregant el pal. La següent ocasió ha sigut per als aragonesos. Soria fa esta rematada que rebutja Oliva. Ha sigut l'única ocasió de perill en el primer temps per a l'Osca, mentre el Castelló continuava buscant la porta de Bernardo sense massa fortuna. Amb el 0-0 inicial s'ha arribat al descans. El segon temps ha començat igual que el primer, amb el Castelló buscant la porta de l'Osca. I en el minut 13 ha trobat la recompensa. Molist ha engaltat amb la cama esquerra per a fer l'1-0. És el primer gol que encaixa l'Osca en les 5 últimes jornades. Alguns ho celebraven a la seva manera. Sense res més a destacar, s'ha arribat al minut 30 quan Diego Loscri, l'últim fitxatge d'hivern, ha fet el seu debut, encara que ha tardat un poc a entrar al camp. I al minut 38 l'Osca ha tingut l'ocasió per a empatar en este lliure directe de Monforte. Però el Castelló ha sabut sobreposar-se i dos minuts després Molist ha fet el 2-0. El català s'ha estrenat avui a Castalia amb dos gols que li han donat la victòria al Castelló. En el poc temps que ha estat, Diego Loscri ha fet esta gran passada per a Eloi, que no ha encertat a batre Bernardo de Vaselina. I quan pareixia que acabaria el partit a missa 2-0, Orlando s'ha fet este gol en pròpia porta. En eixa indecisió, el central del Castelló s'ha pogut fins i tot fer mal en el joc amb Oliva. Afortunadament no ha passat res i el Castelló ha celebrat la tercera victòria consecutiva que el situa segon. Es cierto que, bueno, pues que hay que reconocer que el equipo en las últimas 9 jornadas creo que lleva 6 victorias, 2 empates y solo una derrota. Y esos son los números, yo creo que importantes. Sí, queda perfecte l'equip. Queda segon, però bueno, aquí hem d'estar-hi a la jornada 38. Avui no serveix per res i hem de seguir partit a partit i a l'última sèrie.